Bueno, tenim en David Sas. Hola. Què tal, guapo, com estàs? Molt bé, aquí m'has recollit al carrer i m'he pujat al teu cotxe. Sí, sabeu on estem, bàsicament? Al huerto. A prop d'un tanatori de Sant Boi, bàsicament. Diu, allí s'està tranquil, dic, no em fotis. Vull que la gent també et conegui una miqueta més, només aquesta façana de monologuista. David ja fa més d'una dècada que es dedica al tema dels monòlegs, així que és un professional de cap a peus de la comèdia catalana, correcte? Escolta'm una cosa, això de David Sas, Sí. d'on surt això de Sas? Del verb saber. Tu saps? Tu saps? Jo sé, ell sap. D'aquí ve. En sèrio? Jo no em dic així, però el cognom Sas va començar així. Vull dir, els meus cosins al poble i tal, jo soc de Lleida i allà a Lleida doncs, diem Sas, no diem saps o sats, que diuen a Girona, nosaltres diem Sas i ja em van començar a dir Sas i quan vaig començar vaig dir que és més fàcil que ja em continua dient Sas. Quan va sortir amb tu de dir, hòstia, em vull dedicar a la comèdia? Doncs no ho he sabut mai. O sigui, jo crec que m'hi vaig trobar de cop. Feia textos i tal, i quan em vaig donar compte estava damunt d'un escenari. I quan em vaig donar compte em vaig apuntar en un concurs, va venir un altre concurs, el vaig guanyar, i quan em vaig donar compte era autònom i em guanyava la vida amb això. I sempre t'has dedicat aquí a nivell de Catalunya? Sempre. Mai t'has atrevit a obrir frontera, més enllà? Sí que m'he atrevit, però és que tampoc potser no cal. No cal. M'he quedat a casa perquè al final és com dir, ja hi ha molt mercat a tot arreu, a lo millor és acotar el nostre i tenir el nostre, es pot treballar tranquil·lament a Catalunya. I el teu humor és més de ciutat o més de poble? Com definiries el teu humor? El meu humor, en primer lloc, encara que ho pugui fer en català o en castellà, el meu humor és de l'escola catalana, saps? Saps. Jo no practico una comèdia americana ni porto aquells cànons de l'estructura de la comèdia americana, saps? No, jo sóc més d'explicar històries. D'estar per casa. Més proper, no, diguéssim? Sí. No tan buscat ni refinat. Humor àcid, és un humor irònic. Sí. M'agrada molt explicar la historieta en si, crec que fins que no arribes al remat de l'acudit es pot fer riure igual. Exacte. Saps? Perquè ja fa riure de la manera que ho expliques. A mi m'agrada molt això. Per això, moltes vegades, quan es fa algun tipus d'evento de stand-up comedy a Barcelona ciutat, on el còmic només pot anar a actuar 5 minutets, a mi no, jo no sóc d'actuar 5 minuts. Ets de tralla. Tralla i dona'm el micro una hora i mitja i ja em faràs fora quan sigui. Saps què vull dir o no? Això mateix. Jo sóc així. O sigui, jo no sóc un format de 5 minuts, perquè en 5 minuts no fa res. No, d'allò. No. La cosa és que jo em vaig donar compte de seguida de que la meva feina no només es feia a Barcelona o als locals de comèdia més típics, que també, perquè també la faig allà i també treballo allà, sinó de que de seguida vaig començar a treballar en molts pobles de Catalunya, de la Catalunya interior. I quan arribes a un poble de la Catalunya interior on segurament no es fan monòlegs durant l'any perquè és un poble petit, perquè tal, però sí que se'n fa un per la festa major, doncs allà, si portes una comèdia molt moderna, molt americana i molt del que es porta ara, no s'entén, perquè allí jo sóc el que va a veure. Si jo estic en un teatre a Barcelona, com hi ha vegades que hi estic, doncs el que ve al teatre ve a veure a David Sas. Fins aquí és fantàstic. Sí. El problema és quan tu vas a un poble de 250 habitants. Tot el poble està allà i el públic és d'una edat molt més elevada. Hi ha molta gent gran. Llavors, a la gent gran també l'has de fer riure. No pots anar allí amb un material supermodern, supertransgressor, superprovocatiu, provocador, no ho entendran. Llavors, has de tirar d'aquesta comèdia catalana. Jo em vaig criar escoltant monòlegs de Capri, saps? Bueno, escolta'm una cosa, durant tot aquest any de pandèmia també hi ha el sector audiovisual, comunicació, arts en general. Jo la veritat que t'admiro, perquè has pogut reinventar-te i és més, en David, que us deixo aquí baix el link, d'acord, perquè aneu, ha tret un llibre de poesies, d'acord? Quantes en concret? Perquè ets un as fent poesia, de veritat. Bueno, vaig escriure molts poemes, vaig escriure uns 150. Dels quals vaig llegir el llibre i sempre t'he dit que es nota
podeu conèixer molt més allà. M'obro molt, jo crec que massa, però va ser una mica una locura lo del llibre de poemes i després, bueno, doncs, quan va acabar el confinament, doncs amb una bona amiga meva, la Erika Vico, Artista també. artista, Els somnis de Naur, a Instagram, bueno, ella em feia algun dibuix i vam treure el llibre. A baix us deixo el link per a que aneu a Amazon i doncs agafeu aquesta relíquia per conèixer molt més en David. I la veritat que és una poesia que no fa falta tampoc ser un gran entès, eh? No. És molt de carrer, molt humana, molt de cor. Sí, és tot completament. visceral. És molt visceral. Sí. Si algo tinc, bo i dolent, és que sóc completament autodidacta. Ningú m'ha ensenyat a fer comèdia mai, o sigui, no he anat mai a un curs de comèdia, no he anat mai a una escola, ni acadèmia, ni res, i evidentment ningú m'ha ensenyat a escriure. Ningú. Poemes. Ho has après tu? A mi em surt de dins, o sigui, crec que el meu art sigui més bo o més dolent, però que és natural, segur. Has tingut moments a la comèdia de dubtar de tu i dir adeu. Sí, no dubtes de tu, o sigui, jo no he dubtat mai de la meva qualitat o dels meus productes. El que sí que he dubtat és, bueno, diguem que hi ha un mercat, no? Un mercat de la comèdia molt agafat i molt creat. És que és difícil també entrar. Claro, el que passa és que quan tu estàs des de fora i sempre ho has volgut fer des de fora de manera satelital, saps? Ser un satèl·lit del nucli de la comèdia, no? D'on tothom vol arribar, tothom vol anar a treballar amb el Terrat a Madrid i tal, o amb les grans productores, etc. Jo sempre m'ho he fet tot a la meva manera. Dels no sé quants bolos has fet, infinitat de bolos. Infinits. D'aquests infinits, algun que t'hagi calat més o alguna experiència que t'hagi passat una mica que diguis, hòstia, Cada nit és diferent i cada nit hi ha experiències noves. Records me n'enduré molts, suposo. sempre t'ho passes bé, Sempre m'ho passo bé. Fer Sempre riure et fa feliç. Sí, em fa feliç. sempre et fa feliç. Sí. Doncs, amic, company, tota la sort del món, Moltes gràcies, que continues Montse, fent igualment. riure, que continues per aquest camí, perquè al final les coses intangibles són les que deixen petjada al cor de les persones i a la humanitat. Que bé que parles, hòstia, Montse. Me cago en dena, estic inspirada, és que m'inspira. Res, que gràcies per si esteu mirant aquest vídeo, que Evidentment. super agraït, espero que l'estigueu mirant. David, la pròxima actuació aquest estiu el tens bastant replet, oi? Bastant, no em puc queixar, no em puc queixar. Llavors, resumidament, el podreu veure per moltes zones de Catalunya, per tant, una o una altra l'enganxareu, perquè aquest home no pare, non-stop. És un fonament de la comèdia de Catalunya. Estàs seriós ara, T'has posat seriós. Ara I és m'he ficat veritat, seriós, i no és sé per què, veritat. no sé per què. Doncs bueno, guapetons i guapetones, això ha sigut tot. Adéu-siau i fins una altra. Adéu.